El dissabte de festa de tardor Sant Martí 2016 s'ha posat en marxa amb la música incomparable del motor d'una Harley, amb desenes de motoristes circulant pels carrers de la ciutat, mentre bandes com Anita O'Night and the Mercury Trio i The New Million Dollar Quartet posaven banda sonora a una matinal amb olor a benzina. La banda sonora La Cooperació Internacional la van posar músics diversos a la plaça de l'Abat Oliva, convertida en la plaça del Cerdanyola Coopera. Una dotzena d'entitats van instal·lar els seus punts d'informació i van organitzar tallers per a tota la família, una família tan extensa com el món on vivim. Una plaça a Abat Oliva on els homes de Cerdanyola han donat la cara contra les violències masclistes i homes i dones han pogut sumar-se a la iniciativa internacional Sabates Vermelles, creada per l'artista mexicana Elina Chauvet. La música va continuar per la tarda amb el ball folk dels Brunzit, una de les bandes que van veure ajornada la seva actuació al Cerdanyola Folk per l'amenaça de pluja i ara feliçment recuperada. Si el dia començava amb l'espatec d'una Harley, començava a acomiadar-se amb l'espatec de la pólvora dels joves diables de Cerdanyola, sempre disposats a encendre la nit més fosca i a prendre per assalt al balcó d'autoritats. Bona nit, Cerdanyola! Bona nit, bon país! L'oposició té problemes, però el govern també. Nou regidors com de 14, per favor, solucioneu aquest merder! No heu aprovat les ordenances, no heu netejat els abocadors. Volen posar-nos un crematori. Sou tots uns emprenyadors! Un dissabte de festa de tardor que s'acomiadava amb la banda sonora de milers de les nostres vides, encabides en les cançons de Sopa de Cabra cantades pels Torrats, el rock inflamat de generacions recuperat per Purple Pigs i els himnes dels irlandesos de U2 que entonen els Plics.